Hola, què tal, com estan? Molt bon dilluns. Comencem setmana i ho fem pendents de la inestabilitat de tardes, que dia sí, dia també, ens deixarà ruixats, tempestes, calamarsades, que podran ser fortes, podran descarregar amb ràbia i podran ser força generalitzades. Fotografia que ens capta en Ramon Calvet des de la capital de la Garrotxa mirant cap al nord, cap a la vall de Vianya i cap a les zones de muntanya de l'alta Garrotxa, una imatge d'arxiu d'aquest ruixat, d'aquest núvol potent que descarregava precipitació a la tarda. Es pot repetir la les pròximes tardes. Aquesta tarda ja tindrem ruixats i tempestes. Ahir a la tarda n'hi van haver algunes cap a l'Alta Garrotxa, cap a la Serra Transversal, ben locals, però que ja era símptoma que la cosa està canviant. Anem a veure què ha de passar en forma de mapa de símbols. Aprofitin els matins perquè seran tranquils, seran força benèvols, seran força confortables, força sol, alguns intervals de núvols que van creixent sobretot en zones de muntanya i a la resta van apareixent de manera dispersa, cúmulos humilis que es van desenvolupant i que deixen un matí ja variable mig ennubulat cap a les muntanyes, un matí de grans clarianes a les zones baixes, Plana d'Olot, Fluvià, Vall de Llèmena, Vall de Mieres, però insistim, s'anirà carregant fins a deixar el cel variable i a la tarda es taparà del tot, Ruixats, tempestes, tamborinades i calamarsades que, atenció, poden ser fortes, poden deixar més de 20 litres en menys de 30 minuts i poden acumular tensió entre 50 i 80 litres per metre quadrat. Poden ser tempestes estàtiques cap a la vall del Fluvià, la vall de Mieres, tota la serra transversal, vall de Vianya, plana d'Olot, i poden haver tamborinades i patacs d'aigua que descarreguin amb molta, molta ràbia i deixin poca, molta aigua en poc espai de temps, molt concentrats temporalment parlant. Baixen les temperatures màximes, al carregar-se al migdia no hi podrà entrar tanta radiació solar i al descarregar el xàfec després doncs, es refrescarà d'una manera contundent. Màximes de 25 a 28 graus i temperatures nocturnes entre els 16 i els 18 graus. Atenció a les comarques de Girona, és un mapa de tarda. Matí tranquil, aguantem i a la tarda nuvolades, ruixats, tempestes, tamborinades, patacs d'aigua que poden ser forts, poden deixar entre 50 i 80 litres per metre quadrat, atenció a zones vulnerables, el Baix Empordà, l'Alt Empordà, sobretot cap a prop de la Muga, el Pla de l'Estany, el Gironès, i poden haver tamborinades que deixin molta aigua, que descarreguin amb moltíssima força, el Ripollès, a Osona, aquí a la Garrotxa, com dèiem, també ruixats i tempestes que puguin deixar més de 50 litres per metre quadrat, temperatures Las máximas en descens. I a l'abans de pronòstic els expliquem que haurem d'anar seguint dia sí dia també aquesta inestabilitat de tardes. Dimecres tornarà a ploure en forma de xàfecs i tempestes a la tarda, insistim, al matí tranquil. Dijous una petita treva, un petit parèntesis, sense precipitacions, però amb un ambient mig ennubulat, mig-mig. Temperatures que dijous es podrien recuperar, però divendres arriba un altre front. Tornaran a baixar, tornarà a ploure ja des del matí, s'obren clarianes, tarda un altre cop amb ruixats i tempestes i temperatures que tirarien cap avall. Per tant, aquesta setmana, com veuen, estarem entretinguts, eh? els meteoròlegs ho anirem seguint fil per randa al llarg de les pròximes edicions. I un dels indicis i símptomes d'aquest cap de setmana que l'atmosfera començava a inestabilitzar-se és aquesta caputxa de Santa Magdalena amb els servadors ens preguntava el temps està canviant? Doncs sí! i a través d'aquest indici o símptoma nosaltres els hi corroborem que aquesta setmana a les tardes serà més inestable al cap de setmana força tranquil, que ens capta amb els servadors també des de la canya, des del lloc a l'ou, de vianya, nuvolades que creixien amb més força al Ripollès, aquí a la comarca no van deixar gaires conseqüències, en zones deshabitades sí que va tronar, sense més repercussions, ambient variable i la tarda a la vall d'en Bas, mirant cap al Puigsecalm i la serra transversal, el corpus de Sant Feliu de Pallarols s'ha respectat, el temps l'ha respectat bastant. Imatge de Salvador Vilalta des d'aquesta zona. Hi haurà patacs d'aigua a Sant Feliu de Pallarols les pròximes tardes, podran ser fortes. Imatge de la sortida de sol que ens capta la Mili Vilamala des de la comarca d'Osona, qui ho diria que hem de parlar d'aquesta inestabilitat de tarda amb la placidesa i amb la tranquil·litat que denota aquesta fotografia? Doncs sí, aquesta dualitat entre els matins i les tardes. Més imatges que ens capten Pere Costa des de la vall d'en Bàcia, el totalment ras, aprofitin els matins, seran força estables, tot i que ja tindrem més núvols que no pas en aquesta fotografia, aniran creixent les nuvolades com en aquesta altra imatge que ens capten Xavier Gallofré, acabaran deixant l'ambient variable tapat, s'anirà carregant molt, núvols amenaçats, i acabarà plovent amb força pràcticament cada tarda a pràcticament qualsevol punt de la comarca. Atenció a les calamarsades, poden ser patacs d'aigua molt forts. Fotografia de Xavier Gallofré des de Mieres. Des d'aquest punt de la comarca Garrotxina ens acomiadem. Que vagi bé, fins demà!